Hola, sóc Sònia Bravo i avui et porto la meditació autocompassió. Troba la teva postura més còmoda, assegut, asseguda o tombada. Si estàs tombada, a poder si no ho facis damunt del llit perquè tens el risc d'adormir-te, millor fer-ho damunt d'una esterilla, tombada, panxa amunt, els braços al costat del teu cos, amb els palmells mirant cap a dalt. I soltant tot el pes a la terra. Si estàs asseguda, la teva base, els teus peus, han d'estar en contacte a la terra. La teva columna ha d'estar ferma però flexible com una canya de bambú. Sentiràs com des de la coroneta t'estira un filet invisible. Relaxa els braços, espatlles. Deixa'ls damunt de les teves cames o genolls. Si vols, pots col·locar un mudra. La teva mirada la posaràs a l'entrecella, a aquest punt energètic, sense forçar i relaxadament. La llengua la posaràs darrere de les dents superiors, al paladar superior, per així poder relaxar la mandíbula. I posaràs un lleu somriure als teus llavis. Molt bé. Si necessites posar-te una manteta, agafa-la. Si necessites parar la gravació, t'espero. Molt bé. Ara que ja tens la teva postura més còmoda, concentra't en la teva respiració conscient, inhalant i exhalant. Lenta i relaxadament. Inhalant i exhalant. Lenta i relaxadament. Ara et demano que facis 3 respiracions llargues i profundes. A poder ser l'exhalació més llarga que la inhalació. Per netejar i soltar tot el que no pertany a aquest moment present. Per relaxar-nos i per alliberar tensions. Molt bé. Ara observaràs com el teu cos està relaxat, els teus peus estan relaxats. Observaràs i sentiràs el pes de les teves cames, el lloc que ocupa i com estan de relaxades. La cadera està relaxada, el tronc i la teva columna estan relaxats.
coll i el cap estan completament relaxats. Els braços estan completament relaxats. Ara tot el teu cos està completament relaxat. Amb la teva respiració normal, la teva respiració conscient, inhalant i exhalant al teu ritme, observaràs com entra l'oxigen dins el teu cos. Observaràs com si fossis un detectiu, com entra i com surt. Quina temperatura té, per on passa a l'inhalar, per on passa a l'exhalar. I observa com es mou el teu cos amb la teva respiració conscient. Ara, en aquest espai en el que et trobes, et sents protegida, no tens cap perill, estàs en un espai segur. Observa com et sents en aquest moment. Recorda que si passa un pensament, no passa res, no t'enfadis. No siguis nerviós, és normal. Observa'l uns segons, uns instants, i el deixes passar. Així, cada vegada que passi un pensament i que te n'adonis, repeteixes aquest exercici. L'observes i li dius, ara no és el moment. Recorda-m'ho més tard. I el deixes passar. Amb el temps observaràs que aniran passant menys pensaments. Seran amb espais més llargs. És qüestió de pràctica. Ara et demano que portis la teva mà al cor i el sentis. Recorda de posar el teu somriure als teus llavis, perquè li estàs enviant un missatge positiu al teu cervell. Amb la teva mà al cor, et dones amabilitat, et dones amor. Sents els teus batecs en aquest moment.
Si vols, amb l'altra mà pots tocar la teva panxa, el teu melic, la part del cos que tu vulguis, la que tu sentis. Com si fessis tu mateixa una abraçada. Com et sents en aquest moment? Sent com es mou el teu cos. Aquest és un moment d'autocura. Autocura per tu. Un moment d'amabilitat per sentir-te, per observar-te com estàs. I ara et demano que diguis en veu alta o interiorment aquestes frases. Desitjo ser feliç. Desitjo tenir pau i alegria. Agraeixo aquest moment. Desitjo estimar-me com ho faria a un fill, a una mare. Pots dir la frase que tu vulguis en aquest moment, la que et vingui, sense pensar. Inhala i exhala amb la teva respiració conscient, observant com et sents ara, si ha canviat alguna cosa. Inhala i exhala. El ser humà té una capacitat natural per sentir i expressar la compassió. Però l'estrès diari, les pressions socials, les experiències de la vida poden limitar aquesta expressió. Però amb amor podràs tornar en aquest estat. Un amor cap a tu que toqui el teu cor i que podrà tocar el cor de les persones que t'envolten. I des d'aquí
et demano que tornem a la teva respiració conscient, inhalant i exhalant, a sentir el teu cos, l'espai que ocupa, a sentir com es mou amb la teva respiració. Pots anar movent primer els dits de les mans i dels peus, molt lentament. Podràs sentir moure a poc les teves cames, els teus braços. I quan sentis que estàs preparat o preparada, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namaste.